Gràcies per estar aquí. Bon dia, anem a proseguir. La llengua catalana sempre ha sigut atacada per ser el principal eix de cohesió de la nostra cultura. Per què? Doncs perquè és clar que els que no la volen parlar ni deixar parlar pretenen que amb la llengua desaparegui la cultura i amb ella les reivindicacions d'autodeterminació del nostre poble. I si la llengua és l'eix vertebrador d'una cultura, l'educació és l'eina que tenim per aprendre-la. Per això volem fer un repàs de l'estat del català als centres educatius dels diferents territoris dels països catalans. A la Catalunya Nord, el juny del 2022, es va fer un acord històric entre l'estat francès, la regió d'Occitània i el departament dels Pirineus Orientals, per tal de generalitzar l'ensenyament del català als centres educatius en un termini de 10 anys, tot i que no seria obligatori, sinó només per a aquelles persones que ho volguessin. Ara bé, el mes de febrer d'aquest any s'ha fet una reducció d'hores setmanals dedicades a aprendre el català, que passarien de 2 a 1 a 5è o 4è curs. Aquesta reducció es compensa amb l'augment, per exemple, d'hores d'anglès, tot i que una circular del Ministeri d'Educació preveu fins a 2 hores setmanals de català a partir de 6è. A la franja, mentre l'ensenyament d'una llengua estrangera i del castellà és obligatori, el de l'aragonès i el català, les llengües pròpies i històriques de la regió, és optatiu. I això passa malgrat que la Constitució proclama que seran oficials. Ara, l'ensenyament de les llengües pròpies i històriques es limita a classes setmanals, de durada d'1 hora i mitja a 3, a infantil i primària, al principi fora de l'horari escolar i ara a dintre. L'ensenyament infantil de l'etapa de 0 a 3 anys depèn dels ajuntaments, els quals decideixen en quina llengua es fa. Hi ha secundària i ensenyament de català, com a matèria, i de vegades d'alguna altra assignatura en aquesta llengua. A l'Alguer, des de 2011, si hi havia hagut alguna mena d'ensenyament, havia estat per la iniciativa d'algunes escoles que ho incluïen en el seu projecte. Però quan l'ensenyament en català semblava entrar en crisi, la llei regional va tornar a introduir la llengua en el educatiu. Les famílies algueresses per primera vegada van poder demanar fer activitats curriculars i extraescolars en català i el resultat va ser de 400 sol·licituds. Fins ara hi havia traves burocràtiques significatives per a matricular en la llengua pròpia perquè a la inscripció no apareixia l'opció i els pares ho havien de demanar expressament, però ara ho han facilitat des de la Regidoria de Cultura, Turisme i Afers Generals en col·laboració amb entitats de defensa de la llengua. Una dada que és important remarcar és que el 92% de la població de l'Alguer es mostra a favor de la introducció del català i el sard a l'escola. Al País Valencià, la llei del plurilingüisme, vigent fins al moment i que va estar precedida d'una sentència del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana el 2018, que tombava els aspectes centrals del decret perquè observava discriminació del castellà a les aules, no permet fer més del 60% de classes en català i ha permès tombar els projectes lingüístics d'alguns centres educatius per massa presència del valencià. És a dir, que en aquells centres que tenien la línia d'estudi 100% en català, amb aquesta llei també han de fer assignatures en castellà. Veurem què passarà ara amb el govern de PP i Vox. A les Illes, la llei d'educació de Balears, coneguda com llei Marc, no garanteix ni el 50% de classes en català que promet. I a Catalunya, l'única alternativa que el govern independentista que tenim va saber implantar contra el 25% imposat pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, juntament amb PSC, Junts i Comuns, va ser que cada centre es fes el seu propi pla lingüístic, emprant-se amb el decret d'autonomia de centres, segons les necessitats de cada territori. Que a la pràctica vol dir que obrir la porta en que un centre pugui fer més classes en castellà sense posar cap topall de percentatges, és a dir, carregar-se-la la immersió lingüística del català a les aules. Amb el repàs que hem fet podem veure com la falta d'unitat territorial en la política lingüística de les diferents administracions separa la comunitat lingüística, en facilita la disgregació i exposa la subordinació. La defensa del català té a veure amb la defensa d'un dret polític que entra en xoc directe amb els fonaments dels projectes nacionals dels estats espanyol i francès i dels partits defensors del règim.
i aquesta ofensiva serà permanent fins a assolir la independència política dels Països Catalans, única garantia de supervivència de la nostra llengua i del nostre poble. Única garantia si treballem en la bona direcció, promovent la llengua i declarant el català com a única llengua oficial. No per discriminar les altres, sinó per protegir-lo. Amb la trampa del bilingüisme i també del plurilingüisme, s'imposa la dominació d'una llengua i la desaparició d'una altra. I és que sota la retòrica de la llibertat d'elecció i de l'autonomia dels centres, s'acaba blindant jurídicament l'extrema dreta i s'aprofundeix en el desmantellament de l'escola pública. L'ús d'una llengua no minva si no hi ha una voluntat de carregar-se-la. La lluita, la mobilització i la desobediència són els únics camins possibles per revertir totes les discriminacions que patim com a catalanoparlants i com a poble català. Per això animem a la gent a organitzar-se, per defensar poder viure plenament en català, en els llocs on és la llengua pròpia, perquè hi tenim tot el dret. Des de l'administració, centres educatius i hospitals, fins als comerços i al carrer, els catalans, els nascuts aquí, també els nouvinguts, hem de poder comunicar-nos en català. I per això hi ha d'haver voluntat del poble, però també voluntat política. Per això hem de pressionar el poder polític perquè blindi la nostra llengua en tots els àmbits i no rebaixi davant de propostes espanyolistes que, camuflades o no, només volen imposar el castellà per sobre del català. Hem de demostrar que no estem disposades a quedar-nos de braços plegats davant les ofensives, sinó que estem disposades a lluitar per defensar el que també és nostre. Per una llengua diversa i unida, volem una terra lliure. Visca la llengua i visca la terra. Les polítiques lingüístiques d'Espanya, com les de França, van de dalt a baix i de dreta a esquerra. Aquesta amplitud de mires es traslada a qualsevol racó imaginable. És per això que un govern de les Illes Balears, a mans de l'espanyolisme més dretà, ha limitat el requisit de coneixement del català per poder exercir en l'àmbit sanitari. És per això que s'ha propiciat una doble línia a l'educació al País Valencià i la volien fer extensiva a la resta del domini lingüístic dels països catalans. També és per això que es prohibeix el català als plens dels ajuntaments no catalans, s'escarneix, amenaça i assenyala docents, com per exemple l'IES de Sant Andreu de la Barca. I ara, i aquí, ens trobem amb una conselleria d'educació que pretén exigir un C2 de català que no tindrà cap passió més enllà de la limitació de coneixement, però que no garantirà ni la sensibilització lingüística ni tampoc l'ús de la llengua a l'aula. El principal camp de batalla avui en aquest racó dels Països Catalans, en què durant anys s'ha atacat el sistema educatiu públic, pal de paller d'una societat que volem lliure, igualitària i igualadora. Per això, ara i aquí, hem de tenir més clar que cal parlar i escriure en català, arreu i amb tothom, perquè la llengua ha estat, és i ha de ser un element cohesionador de la classe treballadora, independentment del territori, independentment del sector laboral, i per superar possibles diferències culturals o ètniques que sovint l'espanyolisme s'encarrega de sembrar i de promoure. Per això, ara i sempre, els Països Catalans en català. Visca la terra!
I recordar que al migdia hi ha un dinar popular que és per recollir diners per als casos repressius de Tarragona. I després que aquesta tarda, per acabar amb els actes que es fan a Reus aquí del Camp de Tarragona, hi ha una manifestació a Reus a 7:45 que surt del Mercat Central. Esperem veure'ls a totes. Moltes gràcies. Visca Catalunya! Uns mons sortirem, junts mons sortirem, junts mons sortirem, segur. Dins del meu cor, que junts mons sortirem.